El que nosaltres veiem, però queden algunes restes d'èpoques medievals. Important el seu port, també. I aleshores, ha anat patint tots els avatars i tots els disgustos que moltes poblacions... I amb la vinguda d'aquest senyor que crea aquests jardins... Ai, que no trobo la màniga. Oi, no t'heu de ser picada, no t'heu de ser picada, no t'heu de ser picada, no t'heu de ser més reconeguts aquí del jardí, les escales. Els que vulguin poden escanejar aquest QR en l'idioma que vulgueu per tenir-lo al mòbil. Igualment el recorregut ja veureu que està senyalitzat i no hi ha pèrdua. Vale? Bueno, i una miqueta és això. No sé si coneixeu també una mica en a Calfaus, que va ser el fundador del jardí. El jardí està gestionat per la fundació privada Calfaus. Calfaus va ser qui el va fundar, que com no va tenir descendència va crear la fundació. Aquí a mar. I la foto és, si després voleu fer una foto maca, és aquesta, vull dir, bueno, tot arreu, Hi ha diferents miradors que valen la pena. Nosaltres, doncs, anirem fent això, anirem fins aquí, a aquesta zona com d'hivernacle, després cap a aquest sector més temperada, i finalment acabarem aquí per tornar pujant per aquí i arribar cap a aquí. Thank you.
Quiero escuchar.